Molt bé, doncs, bon dia a tots. Em sap greu que encara tinguem gent que pobres no hagin pogut arribar. També quan hem preguntat una mica el nivell de retard que hi havia, encara que ens esperéssim 5 o 10 minutets més, tampoc resoldríem, perquè en alguns casos estem parlant de mitja hora o de 40 minuts. Doncs, per tant, haurem de començar. A mi m'agradarà deixar-vos unes paraules també després, però abans ho ha de fer la Mireia Ochoa, que com a coordinadora del programa Compartim, des del Departament de Justícia, té una llarga experiència en aspectes propis d'aquest treball col·laboratiu i que de fet és la referència que nosaltres hem pres com a model a l'hora d'engegar aquesta proposta de la que també n'heu estat partíceps. Per tant, Mireia, quan tu vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Octavi, director general. En primer lloc, bon dia. Jo us volia donar la benvinguda per segon any consecutiu aquí al Centre d'Estudis Jurídics en nom del director del centre i del Jesús Martínez com a responsable de formació directiva i nous programes i excusar la seva assistència perquè aquesta vegada estan fora i no han pogut estar aquí. Dit això, jo voldria destacar la gran feina que s'està fent amb el treball col·laboratiu. Com deia el director i com ha dit també el Pablo, és una feina important que de mica en mica s'està estenent i consolidant a tota la nostra organització, és a dir, a tota la Generalitat. I com sabeu, ja ho hem dit, és a dir, al Centre d'Estudis Jurídics amb el Departament de Justícia portem 11 anys iniciant aquest camí, aquesta ruta, i hem estat veient i veiem cada vegada més com altres organismes i departaments de la Generalitat també s'estan sumant en aquest viatge, no? I per nosaltres és molt important perquè veiem que s'estan fent rutes diferents, que la gent agafa un camí diferent al que nosaltres hem agafat, està aprenent dels primers viatgers que vam ser nosaltres i això què fa? Pues que es millorin les comunitats de pràctica i el treball col·laboratiu que es fa i sobretot que l'objectiu a assolir estigui molt més clar i sigui molt més fàcil aconseguir-lo. D'aquesta manera també dir-vos que us encoratgem molt a que seguiu en aquest camí, tot i que trobareu entrebancs en aquest viatge i en aquesta ruta perquè és impossible no trobar-los i que aquests han de fer que vosaltres milloreu i no ho deixeu estar. És a dir, des d'aquí us podem dir que realment el treball col·laboratiu i les comunitats de pràctica van fluctuant, a vegades unes progressen més, altres menys, però que no s'ha de deixar estar perquè per poc que es faci ja és molt per l'organització, és a dir, hem de continuar avançant. I també us volia dir que a veure, nosaltres ara estem engegant tota la difusió de la nostra jornada Compartim, que serà la 11a, que es fa el 29 de novembre, en la qual el Pablo participarà explicant una mica l'experiència d'aquests dos workshops, una part del que heu estat fent, i en la que nosaltres volem donar a conèixer aquesta vegada, com ja hem fet en anys anteriors, la feina feta en els diferents organismes, departaments de l'administració, tant de la Generalitat com de també administració local. És important si algú de vosaltres hi pot assistir-hi o si no posteriorment poder veure el vídeo perquè allà veureu altres experiències de gent que potser no ha començat com veu començar vosaltres, ha començat de manera diferent però que també hi ha arribat. I el que volem mostrar justament amb aquesta jornada i és una mica també el que us passa a vosaltres, que hi ha moltes maneres diferents de fer, que tot és treball col·laboratiu, que si tots tenim ganes de col·laborar-hi ho podem fer posant un petit granet de sorra i simplement pues això, encoratjar que tingueu avui una gran jornada i sobretot aprofiteu al màxim, intenteu implicar-vos amb aquelles comunitats que posteriorment sortiran idees per poder anar engrandint això, el treball col·laboratiu a la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Hi ha dos aspectes que jo valoro especialment i que em sembla que aquest enfoc que li heu plegats volgut donar en aquesta jornada recullen d'una manera molt especial. Com sabeu, ara fa un any amb aquest format de workshop i després també amb la configuració de les comunitats de pràctiques al voltant de temes que poguessin ser d'un especial interès per a les oficines, pensàvem que allò que havia de ser aquest espai de trobada podria agafar una direcció diferent i no només llançar una informació d'allò que s'estava portant a terme o informació de valor amb algun tipus de conferència o de ponència interessant, sinó precisament anar establint un sistema de relació i de creació d'una xarxa en la que es pogués operar.
Per què dic que són dos elements que m'interessen especialment? Perquè en el fons estem parlant de la generació i de la transferència de coneixement, l'expertesa que es deriva del vostre dia a dia ho permet, i si a més teniu la capacitat de contrastar-la, de posar-la en comú i de compartir-la, estarem construint precisament un dels aspectes que des de la Direcció General hem apuntat que ha de ser per aquests propers anys una línia d'acció molt decidida, que és precisament la gestió, la generació i la transferència del coneixement. I també casualment, en un àmbit en el que jo hi tinc una certa obsessió, sana obsessió, que és el de la col·laboració i de la cooperació. No hi ha res que m'agradi més que construir espais de vincle. Això té sentit sempre. Jo crec que té sentit en la nostra vida quotidiana, té sentit en l'àmbit de l'empresa, té sentit a l'administració. Però també deixeu-m'ho dir, com algú que s'estima molt el turisme, té un especial sentit si parlem de turisme. Els nostres visitants són els que ens porten la raó de ser, és a dir, si no tinguéssim turistes, també permeteu-me la botada, no tindríem oficines, no desenvoluparíem la nostra activitat. Prendre el turista com un element central de la nostra estratègia és un element important i rellevant. I ja sabeu com el turista es mou en el territori. No en sap de fites, ni municipals, ni comarcals, ni provincials. Senzillament opera en un espai. Per tant, en aquest operar en un espai d'una manera com molt transversal i molt poc conscient de les fites, el que en el fons ens està dient que segurament els mecanismes de gestió de tot allò que ens acosta també en el turista haurien de prendre aquesta mateixa pauta. Per tant, la cooperació, que també es deriva d'aquest format, i per això ho estem fent així, i per això prenem aquests models i aquests referents, doncs té sempre sentit, i en el cas de la gestió del turisme en té, permeteu-m'ho dir així, una mica més. No puc deixar també d'agrair a tots aquells que d'una forma més directa i intensa, crec que són 17 les oficines a nivell municipal o comarcal, més les pròpies de la Direcció General, que us heu vinculat intensament en aquests dos grups, en les comunitats de millora, ja sigui en un àmbit o en un altre dels dos que heu desenvolupat. I de fet aquest format també ens agradarà, si tots ho conveniu així, poder-lo mantenir en el 2017, perquè pensem que pot ser útil, però hi afegirem una derivada segona que propiciarà una millor connexió de tot plegat amb 5 accions en el propi territori per tal d'acostar una mica més a cada una dels diferents àmbits territorials del país aquest plantejament i aquesta manera de treballar. Ens anirà molt bé que ens traslladeu propostes per enriquir el sistema i per tant doncs, per fer-lo doncs, això més eficient, millor i més aprofitable. Ens arriben les Mireies. Molt bé. Molt bé. Hi ha una cosa que m'agradaria fer ara i segurament no la faré tan bé com hagués calgut, perquè volíem fer un petit reconeixement a la Magda Garret de l'Oficina de Turisme d'Arbeca i em sembla que encara no la tenim aquí. No? Li haureu de dir que li hem fet i després quan arribi doncs, estigueu doncs, això, no? En fi, no? Sigueu generosos, no? A l'hora de manifestar-li també el vostre reconeixement. Ella ha tingut, o va ser escollida com per representar el país en aquests guardons europeus, el Hostmanship, pel seu enfer, per la bona dinàmica d'una oficina, que amb els recursos que té i al voltant de la realitat que representa, el món de l'oli, els ibers, etc., doncs, pensàvem que podia representar-nos molt, molt adequadament. Està molt bé aquest guardó i aquí em permeto fer-vos una petita recomanació si voleu. A mi m'agrada deixar caure sempre alguna cosa que sigui de profit. El que us he dit ara doncs, podria ser avorrit, però com a mínim podreu endur-vos el que us vaig a dir ara. I és el següent. Aquesta idea que el Premi vol recollir va més enllà de la idea de donar la benvinguda a algú, en el visitant, i adquireix una dimensió superior i més intensa. Es tracta no només de donar la benvinguda, es tracta d'acollir en aquell que arriba, d'integrar-lo, de fer-lo sentir esperat, desitjat i inclòs. Fixeu-vos, no? Quantes coses que segur que en el fons són les que també porteu a terme a les vostres oficines. Hi ha un parell de conferències interessants del Jan Gunnarsson, que és un suec que s'ha especialitzat precisament en aquest concepte. Estic mirant a la Rosa perquè aquelles coses de caràcter inspirador amb ella li fan sempre especial il·lusió, per tant, Rosa, tu també pren bona nota, per tant, només cal que busqueu per YouTube la referència del Jan Gunnarsson i veureu què es destila d'aquest concepte
del horsemanship. Vull dir, és precisament un element que pot ajudar a entendre com la feina que es porta a terme en les oficines adquireix no només sentit, sinó una dimensió superior i elevada. Per tant, si teniu una estoneta a la tarda, al vespre o demà, doncs feu una ullada i segur que en trobareu algun element útil també pel vostre dia a dia. I això és tot. De nou, gràcies no només per ser avui aquí, sinó pel que feu cada dia. Tant de bo que puguem fer d'aquest espai de trobada un element profitós i més ajustat a les vostres inquietuds en el futur, i com sempre, i fins allà on puguem, seguiu comptant amb nosaltres, perquè la nostra intenció és, com sempre, també estar al vostre costat. Moltes gràcies.